Hola de nou, soc la Mireia i et dono la benvinguda al meu canal Educació i Tecnologia. Si t'interessa aprendre a programar en català de manera entenedora, aquest és el teu canal. En aquest vídeo veurem com protegir les dades internes d'un objecte i controlar-ne l'accés perquè l'usuari no sempre ha de tenir accés a tots els atributs que té un objecte. Anem a veure-ho com es fa. Recordeu els pilars bàsics de la programació orientada a objectes? Teníem herència, cohesió, abstracció, polimorfisme i acoblament. Fins ara, en el vídeo anterior, vam veure específicament exemples per tractar el que és la cohesió i l'abstracció. En aquest vídeo ens centrarem en el que és l'encapsulament. Gràcies a aquest concepte podem protegir les dades que conté una classe. Què és l'encapsulament? A Python l'encapsulament s'aconsegueix mitjançant l'ús de modificadors d'accés, que són paraules clau que determinen el nivell de visibilitat i l'accés als atributs i mètodes d'una classe. Els modificadors d'accés més comuns tenim el públic, el privat i el protegit. Quant al públic, els atributs i mètodes públics són accessibles des de qualsevol lloc fora de la classe. A Python no hi ha una paraula clau explícita per definir un atribut o un mètode que sigui públic. Llavors, per convenció, els atributs i mètodes sense guió baix al principi es consideren públics. Com veieu en aquest exemple, hem creat la classe persona i tenim que nom, en aquest cas, és un atribut públic perquè davant, observeu, no conté cap guió. En canvi, edat és un atribut protegit. Els atributs i mètodes protegits són accessibles dins de la classe i les seves subclasses. A Python utilitzem el guió baix al principi per indicar que un atribut o mètode és protegit. Aquesta convenció, però, és principalment una convenció de nomenclatura, ja que Python no imposa restriccions estrictes en l'accés a atributs i mètodes protegits. En canvi, a privats, d'acord? Com seria el cas de DNI, posarem dos guions davant. Això ens indica que l'atribut DNI és un atribut privat. I què vol dir això? Doncs que els atributs i mètodes privats són accessibles només dins de la classe en què es defineixen. Com hem dit, a Python s'utilitza el doble guió per indicar que aquest atribut és privat. Tot i això, a diferència d'altres llenguatges de programació, Python no restringeix l'accés als atributs i mètodes privats de manera estricta. En canvi, sí que aplicarem la convenció de nomenclatura, d'acord? I tots els que són els atributs protegits i privats no accedirem directament a ells, sinó que ho farem a través de mètodes. Aquí teniu un exemple de la classe persona en el qual hem definit, com heu vist, tres atributs: nom, edat i DNI. Nom és públic, edat és protegit i DNI tenim que és privat. Fixeu-vos quina manera tenim d'accedir. Creem una instància de persona amb les seves dades, el nom, l'edat i el DNI. I observeu que podem accedir a nom de dues maneres. Una és mitjançant directament amb el print.nom, ficant persona.nom, o accedem mitjançant el mètode get. Com que és públic, no ens importa la manera d'accedir, però sí que és interessant veure que edat i DNI, que són atributs privats i protegits, la millor manera d'accedir a ells seria mitjançant el mètode get. D'acord? Get edat i get DNI. Aquí també he utilitzat el get per el nom, és correcte, ho puc fer de les dues maneres, però altament recomanat que ho fem per a edat i DNI, ja que són atributs privats i protegits. Aquí tenim un exemple d'atribut protegit, d'acord? El que hem dit, podem accedir directament a ell, però no és recomanable, d'acord? Aquí teníem la classe empleat i, per exemple, jo vull accedir al seu salari. Salari és un atribut protegit i ho puc fer de manera utilitzant el mètode, aquí seria directament, que no és recomanat, jo accedeixo directament a l'atribut salari, o puc utilitzar el mètode veure salari, que és el que nosaltres utilitzarem. Sempre a través d'un mètode, no directament veient quin és el contingut de l'atribut. Aquí teniu un exemple d'atribut privat. Aquí tenim la classe compte i observeu, si jo vull veure el saldo és un atribut privat de la classe compte. Si jo vull veure el saldo, ho faré mitjançant el mètode veure saldo,
no directament accedint a l'atribut saldo. S'entén? Espero que s'entengui bé la diferència que hi ha, sobretot entre atribut públic, com accedir-hi, i atribut protegit i privat. Aquí teniu una taula de resum de, segons el tipus d'atribut, quin és el seu prefix, exemples d'accés directe i recomanacions des de fora. I fins aquí aquest vídeo, espero que us hagi agradat i espero també veure's en el pròxim.